Hola, el meu nom és Isabel Martínez i sóc periodista i historiadora. Com molts altres col·legiats i col·legiades, sóc usuària del Centre de Documentació Montserrat Roig. Professionalment, el seu fons m'ha estat de gran ajuda en diferents moments de la meva trajectòria professional, no només per la qualitat de les seves publicacions, sinó també perquè dona un assessorament molt, molt bo i molt atent de la seva tècnica. Ara mateix, per exemple, l'estic utilitzant per documentar-me sobre una periodista del temps de la República, la Llucieta Canyà. Però més enllà d'aquest ús quotidià i continu que faig en la professió, estic molt contenta perquè i em satisfà molt el programa que realitza, que és el Llegat de Periodistes, que serveix per preservar els arxius personals de periodistes del segle XX. Us animo, com jo, a fer servir cada vegada més el Centre de Documentació Montserrat Roig.